L'Ajuntament de Vic, Càritas i la Creu Roja reformulen el rebost solidari per adaptar-lo a les necessitats dels usuaris. Els Mossos desmantellen una banda organitzada que plantava i distribuïa marihuana a gran escala a tot Catalunya. Les companyies elèctriques se sumen a la prevenció d'incendis amb inversió en tecnologia per evitar avaries a les línies. Les escoles concertades demanen a la Generalitat un rescat econòmic per poder continuar la seva tasca educativa. L'Ajuntament de Vic ha presentat en societat el nou rebost solidari, un espai on Càritas i la Creu Roja poden atendre totes les persones i famílies que necessitin ajuda en l'àmbit de l'alimentació. Fins ara, el rebost solidari oferia un lot de productes alimentaris bàsic a les famílies amb dificultats econòmiques. Uns lots igual per a tothom i que no tenien en compte les particularitats de cada persona o de cada família i que no garantien un repartiment equitatiu i de prou qualitat. A partir d'ara, els serveis socials de l'Ajuntament crearan un sistema de punts que s'otorgaran en funció del nombre de persones per nucli familiar i les condicions econòmiques d'aquest. Amb els punts rebuts, les famílies podran accedir al rebost i escollir els productes que necessitin, sempre amb l'acompanyament de voluntaris. O sigui, abans aquí arribaves i et trobaves uns carros amb uns productes a dins. Llavors el que teníem ho posàvem a dintre els carros i era per tothom igual. Ara hi ha més dies d'atenció i llavors la diferència quina és? Doncs que, bueno, en els carros la gent s'hi posa el que li correspon, però en funció d'una puntuació que prèviament ha estat donada des de serveis socials. Val? I llavors va en funció de les persones que formin part de la família i de les necessitats que tinguin. El nou rebost solidari s'organitza en forma de supermercat, amb una àmplia oferta de productes alimentaris provenents de donacions d'empreses, associacions i particulars, i cada producte val un nombre de punts, segons les seves propietats nutritives i la seva importància de la piràmide alimentària. Així, les fruites i verdures són gratuïtes i els ultraprocessats, dolços i bolleries industrials són els més cars. Els aliments, diguéssim, menys nutritius, doncs tenen molts punts, vale? I llavors també aquest voluntari acompanya a les persones a fer aquesta pedagogia, diguem-ho així, de dir, home, doncs millor agafar llet que no una bossa de patates. I els donem aquesta autonomia i els facilitem aquest acompanyament, no?, perquè puguin prendre les seves pròpies decisions. Amb la crisi generada pel coronavirus, el rebost solidari ha tingut una baixada en la seva activitat, provocada per les ajudes que han establert els governs català i espanyol, com les targetes Moneder per suplir les beques menjador. Abans de la crisi, el rebost solidari de Vic atenia a més de 2.200 persones, prop de 700 famílies a qui repartien gairebé mitja tonelada d'aliments. Amb aquesta nova funció de rebost, s'ha tornat a crear el llistat de famílies que el necessitaran i encara n'hi ha que no hi estan apuntades. Hi han tingut un increment de persones que han demanat ajuda alimentària, tant a nivell, diguéssim, de rebost com a nivell de menjador social. O sigui, el menjador social ja sabeu que actualment el tenim tancat i que gràcies a la col·laboració també de l'Ajuntament ho fem a través del seminari. Vol dir que tant una cosa com l'altra ens ha suposat un increment de persones que demanen l'ajuda alimentària. El rebost solidari ja està ple rendiment i hi ha una cinquantena de voluntaris que ajudaran a les famílies a escollir de manera més equilibrada els aliments. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimarts 7 persones relacionades amb la plantació a escala industrial de marihuana. Alguns d'aquests escorcolls s'han fet a Vic, però també n'hi ha hagut a altres punts de Catalunya, com Reus, Tarragona, el Masnou, Montcada i Reixac i Castellví de Rosanes. Els Mossos han fet d'aquests 7 escorcolls repartits pel territori dins d'un operatiu antidroga conduït per la Divisió d'Investigació Criminal per tombar un grup organitzat implantat al territori. S'han fet entrades a 5 naus industrials i 2 domicilis i en aquests espais han decomissat al voltant de 3.000 plantes de marihuana. Aquest grup organitzat es dedicava al cultiu a gran escala de marihuana i després distribuïa la droga produïda a través d'una xarxa especialitzada en tràfic. El dispositiu policial s'ha posat en marxa poc després de les 9 del matí a Vic i altres punts de la xarxa del tràfic. Segons fonts policials, aquestes detencions probablement no són les úniques que hi haurà i el dispositiu segueix en marxa a tot Catalunya.
Endesa s'ha sumat a la campanya de prevenció d'incendis engegada fa uns dies per les diputacions de tot Catalunya. Les línies elèctriques han estat històricament punts perillosos en la generació de focs al bosc. L'empresa ha aplicat noves tecnologies per vetllar per la seguretat i evitar incendis. La capacitat de fer inspecció visual amb càmeres d'alta definició, inspecció termogràfica, és a dir, detectem aquells punts dels conductors elèctrics que poden tenir un escalfament anormal i podem actuar preventivament. I també tenim l'última tecnologia líder, que és un làser que fa un model tridimensional de la xarxa i que podem mesurar en gabinet, a l'oficina, podem mesurar les distàncies que hi ha entre la vegetació i altres obstacles als conductors elèctrics. Tot això ho podem embarcar dintre l'helicòpter i en un sol vol podem fer totes aquestes feines que fem cada any. Els treballadors que es dediquen a fer tales i esporgues resseguint les línies elèctriques del bosc tindran la capacitat d'emetre les imatges del lloc on es troben en directe, amb càmeres d'alta definició i drons. Després, amb unes ulleres de realitat augmentada, podran rebre senyals i indicacions per saber en quins punts actuar i quines accions dur a terme. L'objectiu que tenim és poder veure tota la captura de dades que hem fet aquests anys, aquests tres últims anys d'una manera intensiva, amb línies d'alta tensió del model LIDAR, que ens dona un model tridimensional i que hem pogut fer un model de creixement vegetal i veure aquelles interferències que hi ha entre els conductors elèctrics i la vegetació. La manera de portar tota aquesta informació al camp és a través d'un portàtil, el qual és una visió, bueno, amb el que dona un PC de camp, i l'altra seria veure-ho realment projectat a la realitat. I entenem que aquesta és una innovació molt potent que té aquesta i altres funcions, com per exemple fer una teleassistència. És a dir, la persona que està a camp podria fer una trucada a alguna persona experta que estigui a l'oficina i aquesta persona veuria a través de les càmeres que hi porta la mateixa visió que té la persona de camp i pot rebre instruccions, pot rebre documents, pot fer-li marques en l'espai que permaneixen en l'espai i d'alguna manera ajudar a la persona de camp a fer l'actuació de la manera més correcta possible. L'objectiu d'aquesta millora és reduir al màxim els punts calents de la xarxa elèctrica i evitar avaries i accidents que podrien provocar incendis. Les escoles concertades de Catalunya s'han unit a les protestes de diferents sectors per superar la crisi del coronavirus. Una part del finançament d'aquests centres prové de diners públics i la resta arriba a través de l'aportació de les famílies que hi escolaritzen els seus fills i filles. El tancament durant 3 mesos i la dura situació econòmica que n'ha resultat ha fet trontollar aquest sistema escolar. Nosaltres hem comptabilitzat globalment que la baixada d'ingressos ha estat d'un 71%. No és només ben bé la quota d'activitats que s'ha ajudat a les famílies doncs, descomptant una part, sinó que els ingressos globals és prop d'un 71% en algunes escoles. Clar, això ha generat fer tota una arquitectura econòmica per tal de mantenir tot això. Des de demanar crèdits, des de fer tot un seguit de coses. I esperar que aquesta paraula doncs, que hi ha hagut des del departament de dir que hi haurà una ajuda extraordinària per poder mantenir això, doncs sigui així. Si no, haurem d'improvisar segons en el moment. A Osona hi ha 3 escoles Vedruna de les 36 que hi ha a tot Catalunya. Unes escoles concertades que demanen a la Generalitat que les rescati per poder salvar el sector d'aquesta crisi. En un moment van dir que avançaven les despeses de funcionament, que és un import que percebem les escoles, que fa 12 anys que és el mateix import que percebem les escoles, de despeses de funcionament, que és un tant per fer funcionar cada una de les aules que nosaltres tenim. Van dir, adelantem les despeses. No les van, això van sortir els mitjans de comunicació, no és que les adelantessin, és que anaven 2 mesos enrere. I ara tornem a anar 2 mesos enrere. És a dir, aquestes... Per tant, les coses de vegades es diuen d'una manera, però són realment d'una altra. No? I llavors, sempre nosaltres pensem que avui en dia la rigorositat de la informació hi ha de ser, perquè si no això genera molts problemes, fins i tot els nostres pares diu que el departament us ha adelantat diners. No, el departament no ens ha adelantat diners, aquests diners ja els havien adelantat nosaltres, perquè ens devien, ja no es tornen a deure 2 mesos. A dia d'avui hauria de consultar els serveis econòmics de la Fundació, però sé que fa 15 dies encara tornàvem a estar enrederits 2 mesos. Aquest any, tots aquests centres han hagut de fer les jornades de portes obertes i les preinscripcions online, però les últimes setmanes l'activitat ha tornat i esperen que el curs vinent torni tot a la màxima normalitat. Senyor Lluís,